Bueno, soc el Ramon Quer, vinc a Juneda, tinc 25 anys. Hola, em dic Jordi Quer, soc de Juneda i tinc 23 anys. Quan teníem 4 anys em va regalar una moto. Vam anar amb moto cada vegada més temps. Quan tenia 4 o 5 anys vaig començar amb una minimoto a fer, amb el meu pare i així amb els meus germans, per aquí al poble amb un circuit que teníem, i llavors ja vaig començar a fer alguna cursa. I aquí estem des dels 4 anys anant i competint en moto. Teòricament corria jo, i llavors, clar, ell de petits, com que ja em van veure que corria, hi va començar a agradar, i vam començar amb motetes petites, i allò per jugant i passant-ho bé, i llavors ja va anar seguint fent alguna carrera d'enduro de nens, de petits, i així es va anar liant i van anar pujant de categories cada vegada. Home, que al Ramon li agradava molt, en tenia moltes ganes, no patia gens perquè aquella ni era de goma, però molt. En una carrera ens vam equivocar de poble i ell va estar enfadat 3 dies seguits perquè a la carrera no vam poder arribar a temps. Del Jordi, quan anava en carreres, patia. La primera carrera que va fer va estar 3 dies vomitant i sense dormir, i el diumenge vam anar a córrer. Però quan vam arribar allí, al cap de mitja hora vomitar, va parar. I han acabat perquè anés a córrer carreres, li dèiem que anava a entrenar, i fins que es va acostumar, diguem-ne, a entrenar, ja està. Amb moto, normalment els caps de setmana, els dissabtes a les tardes, els diumenges, quedem amb els amics per no anar sol, o amb els meus germans. I amb un parell de circuits que tenim aquí al poble. El meu entrenament és bastant pèssim. Jo tinc, més o menys faig una rutina de gimnàs cada setmana 3 dies, això és aquest últim any, i després entre setmana treballo i amb moto no l'agafo, sols els caps de setmana i carrera en carrera. Jo em vaig iniciar quasi als 16 anys així a la competició, perquè prèviament no m'acabava d'agradar i m'atirava més al futbol. De petit vaig fer un parell de carreres perquè en una de ma germà gran ja tenia massa edat per competir, me van equipar a mi i em van fer sortir a córrer. I anava a fer allí com molt peix. Al Campionat d'Espanya, els dies previs de la competició, faig de mecànic, que prepara la moto perquè estigui tot a punt per la carrera, i els dissabtes i diumenges faig de motxiller a un germà. Ara ja és diferent, perquè ara ells ja són una mica més professionals, ja van més al seu rotllo. Ara ells, llavors, si fan alguna carrera del nacional o així, llavors jo i la dona mirem d'anar i seguir-los i si com ajudar-los una mica, ajudar-los. T'agrada que ho facin, però fins a un cert límit ja. Una mica sí que pateixo, però encara és diferent el motocross que l'enduro. L'enduro, com que són trams cronometrats, que és el lloc que apreten més, és aquell tram que pateixes una mica fins que no surten. El de tram a tram, que és un recorrido, més o menys des d'enllaç, allí estic més o menys tranquil. Ara, el moment que fan el tram cronometrat, que és el lloc que s'han d'esmerar més, allí pateixes una mica, però, com que sé que també van sols, cadascú fa el seu tram al seu compte, sé que, com a màxim pot ser cosa d'en ells, no hi ha d'altres influències que puguin influir d'altres pilots o que sigui. Els veig si fan una resistència que no els serveix per gran cosa, però quan fan el Campionat d'Espanya o alguna carrera més important ja pateixes. Per sort, grans mals no se n'han fet, s'ha trencat alguna cosa, però el trencat s'arregla. Això de l'enduro és un esport una mica amateur o bé no és tan professional com la velocitat. Llavors, clar, d'aquí 10 anys, ells ja tenen una edat, suposo que ja tenen la seva vida muntada, i, no sé. Molt temps lliure passem al garatge, així apanyant la moto, fent el màxim de mecànica que podem fer nosaltres i després entre al sofà així comentem les novetats i així.
Bueno, les competicions d'enduro comencen sempre a les 8 o les 9 del matí i acostumen a durar 8 hores. Desgasta més físicament del que sembla per la gent, perquè fas diverses cronometrades i en aquells moments ho has de donar tot. I llavors aprofites els trams d'enllaç per descansar, per poc que facis, les pedres, els senderos, pels braços, l'esquena, et cansa molt. I la preparació física és molt important, cosa que nosaltres no és una de les coses que sigui un punt fort. Però igualment acabes al final del dia molt cansat, perquè les pauses que acostumem a fer són de 3 o 4 minuts. Llavors aprofites al màxim aquest temps per poder alimentar-te, beure i poder fer les cronometrades el millor possible, que és on guanyes el temps. L'enduro és més una diversió, no és una feina ni res seriós. Depèn de com vagin aquests anys, pues, haurem de decidir una mica el que fer d'aquí en endavant i no sé, tot se presentarà a partir dels resultats. La meva vida està envoltada tot amb les motos, perquè al final també estic treballant en un taller, tot des de petit que amb els meus pares hem començat a anar amb moto, els meus amics els agraden amb moto, tot està involucrat amb la moto. Quan podem anem amb bici per desconnectar, ja que tot no és anar amb moto, i així agafem i algun dia de tant en tant sortim els dos en bicicleta i a part així ens preparem físicament. Sí, està clar que sempre s'ha de millorar i està dins dels meus conceptes de millorar i millorar i millorar, i si es permet l'oportunitat d'anar al Mundial i poder disputar-lo, doncs endavant. En tots els anys que portem aquí en aquest món de l'enduro hem participat en diversos nivells. Vam començar amb Campionat de Catalunya, hem participat en Campionat d'Espanya i estem participant aquest any també. I hem participat en diverses proves del Mundial i fins i tot hem sigut seleccionats per la selecció espanyola per participar als 6 dies d'enduro, que són les Olimpiades del món de l'enduro. I fins i tot hem quedat quarts, aquest any passat vam quedar quarts, i en diverses proves del Mundial hem estat dins dels punts, el meu germà estava a fer un podi i actualment també estem, amb el Campionat d'Espanya estem ben situats. El meu pare i ma mare és diferent, el meu pare ho viu més i quan queic o així sempre deu pensar aixeca't i continua i dona més per tornar a remuntar. En canvi, ma mare pateix molt i no li agrada veure les carreres, s'amaga dins la caravana i quan acaba la carrera o quan estem en carrera i veu que algú ha caigut, sol pensa aquest és el meu fill i pateix molt, però ho té molt viscut ja i cada vegada també m'apoya després, si convé, cap al metge, ho viu. Sí, ho dedico tot, però veig que no és tot les motos. Veig que hi ha altres... Les motos és una afició i és algo per disfrutar, no per... Guanyar la vida és molt difícil, poder viure de les motos. L'Enduro Rock vaig sortir primer i vaig fer la primera volta primer fins que vaig tenir una caiguda que vaig xocar, em van dir que vaig xocar contra un arbre i vaig caure donant-me un cop al cap i em vaig quedar mig inconscient i després vaig acabar la carrera però se'm va amb el traumatisme del cap i no em recordava del que havia fet de la carrera. Havia fet 4 voltes sense recordar el que havia fet. I al cap de 2 dies m'han dit el metge que no anés en moto, no fes esforços i al cap de 2 dies ja estava dintre del que cap estava bé ja. Jo crec que va ser un fallo més meu de xocar contra allò, que no el vaig veure i després sí que vaig veure que no anava bé perquè anava darrere de pilots que eren més lents que jo i no podia passar-los. Al final el somni de tots és poder viure d'això, però en aquest moment és molt difícil
i per tant el somni és aconseguir disfrutar de l'enduro, poder competir sense que et suposi cap gasto per tu, pel pilot, no li suposi cap gasto, és algo que ja és molt en aquest moment. Hi ha hagut moments que la cosa ha estat millor i pots arribar a guanyar la vida, però estem passant per un moment que no és així. És un hobby, però quasi és la vida, perquè de moment ha sigut quasi la majoria de la meva vida ha estat relacionada amb l'enduro. I és brutal la sensació que et dona. I thought your eyes were blue. I thought your lies were true. I thought we could sing along. I was wrong.